Hola, soc Rosa Maria Montserrat, l'autora dels llibres de música. Us presentaré els materials que hem preparat amb molta il·lusió perquè us sigui útil i eficaç a les vostres classes. Tenim un material en paper i tenim material digital. El material en paper parteix del llibre quadern per a l'alumne, un per cada curs, i també tenim quaderns d'escriptura pròpiament musical per a aquelles escoles que desitgin treballar més l'escriptura. El material digital és per a aquelles escoles que ja incorporen la pissarra digital i puguin dur a terme activitats de reforç, d'ampliació i treballar amb les noves tecnologies a través de la música. Els principis de tots aquests materials, els tres més bàsics i importants, és que el mestre puguem transmetre l'amor per la música, que els infants cantin, ballin, facin música independentment del paper. I el tercer aspecte, i important, que puguin deixar palès un treball escrit en el format paper. Com estructurem el treball dels llibres? En tres grans blocs. El de llenguatge musical, que en diem fent música, que partim d'una cançó, de la qual n'extraiem aquells elements que després ens serviran per avançar en l'aprenentatge d'aquesta àrea. Un altre bloc és el l'escoltem, on el nen i els alumnes escolten, acompanyen amb instruments i descobreixen formacions instrumentals i estructures musicals. I un darrer bloc és cantem, ballem i toquem. Tots els nens sabem ben segur que, a part de cantar, els agrada moltíssim acompanyar les cançons amb instruments i, a més, tindre una base instrumental adequada al seu tipus de veu i al seu tempo de pronúncia de paraules. Així, en el material, diguem-ne també digital, trobareu tots els àudios i les bases instrumentals penjades a l'espai Barcanova. I com a novetat, en aquest darrer projecte, dins del bloc de Fent Música, hem incorporat un subbloc que es diu Vivències musicals, a partir de tercer curs de primària. Aquí es treballen les emocions, els sentiments, quins gustos personals tenen, com els podem reconduir, com els podem expressar amb els companys de classe i com els podem viure. També, com a novetat, tenim dos tipus d'avaluació que el nen troba en el seu llibre. Una és la reflexiva, perquè en sigui conscient del seu propi procés d'aprenentatge, i una altra que és la de continguts propis de l'àrea i del trimestre en el qual ha estat treballant. Espero que aquests materials us siguin de gran ajuda per poder dur a terme les vostres classes i que els gaudiu tant com jo els he gaudit a l'hora de preparar-los per tots vosaltres.